El xic que matava d'amor, de contes curts de butxaca. Fa un temps, en un racó d'este món, vivia un xic al que tothom del poble tenia en estima. Eixina i tot, deambulava pels carrers trist i solitari. Era conegut amb el malnom del xic de la mirada. Per esta raó sempre duia posades tots els dies de l'any unes ulleres de sol, fosques, que li ocultaven els ulls a la gent. I és que el pobre patia no se sap ben bé si una malaltia de la que ell era portador o una maledicció en vida, doncs la persona a la que mirava moria d'amor. Ja d'adolescent, a l'edat d'uns 15 anys, es va manifestar el terrible do i va assassinar els seus avis i pares. Moriren davant d'ell sense que éste pogués fer res, només que plorar-los. Els metges de la zona diagnosticaren mort d'amor. Els assistents a l'enterro declaraven que mai havien vist uns morts tan feliços, els rostres dels quals sembla ser que reien i tenien bon aspecte abans de ser soterrats. Víctima i botxí del seu dolor, quedà orfe i passà a càrrec de les autoritats del poble fins que complí els 18 anys. Però el problema restava lluny de solució. Quina ironia! Portador d'amor no podia compartir-lo. Ho intentà diverses voltes amb resultats que acabaren quasi amb la vida de les seues enamorades. S'havia agreujat i ell, patint per veure's responsable del seu sofriment, decidí fugir de la vella presó a la que s'havia convertit la seua llar. Prompte se n'adonà que no seria tan fàcil com això. Visqué temporades d'un lloc a un altre i com duia les ulleres fosques, el sol mai lluïa, almenys per a ell igual que per als demés. Doncs els dies de pluja eren més tristos i les nits d'un color tan negre que difuminava la llum dels estels i la seua claredat de la lluna plena. Només al capvespre i a la matinada s'atrevia a llevar-se-les i contemplar allò que estimava sense perill de matar algú per accident. Però vet aquí que un dia, fent-se fosc, caminava per les afores d'una ciutat quan, de sobte, es trobà de cara amb una xica que plorava a braç partit. Estava asseguda damunt d'un piló de pedra, d'eixos que sovint adornen els costats dels vells camins de terra. No s'ho pensà dos voltes i marxà cap a la xica commogut per les llàgrimes que, com a rius, li brollaven dels dos ulls. «Què et passa? Has pres mal?» Dit això, es sorprengué de la bellesa del seu rostre. Un rostre a què uns ulls sense passió i cansats no li acabàvem de donar el color que li corresponia. Era com veure un àngel trist. «No, no és això exactament», va dir ella. «M'ho pots contar si no és indiscreció?» Ell era prou diplomàtic i no volia obligar a ningú a fer res que no volgués. És un tema d'amor. Més bé de desamor. Jo i el meu company érem feliços fins fa poc. Jo el vull molt i ell m'ha dit 2 dies després de dir-me al cau de l'orelleta que m'estimava a mi més que totes les coses d'este món. I ara estic sola sense tindre el que més volia. Dona, no sé què dir, però potser recapacite i torni amb tu. Ets molt guapa i no crec que algú puga ser tan cruel com fer plorar una xica, que segur té un somriure que esborra les penes. No estic tan segura del que dius. M'ha deixat per una altra. Es conegueren el mateix dia que em declarà el seu amor. No alçà el cap, el deixà com caigut i moll, i dites aquestes paraules, començà a plorar de nou. «Mira, no plores. Jo patisc una maledicció. Qui em mira directament als ulls mor d'amor. En canvi, tu et pots refer i sortir a l'encontre d'algú que et necessite, tant com tu a d'ell. Pensa que estimat potser siga no necessitar dependència un de l'altre, però sí sentir eixe fil invisible
eixe vincle secret que viu en el més profund dels pensaments i en el foc que acomoda la solitud dels cors. És veritat el que dius? El qui et mira als ulls mor. Per desgràcia, així és. Mor d'amor, contestà resignat el xic. Aleshores, mata'm d'amor. T'ho demane amb tota la fortor en el que pot bategar el meu cor. No, no vull ser assassí d'ànimes innocents. Si almenys el meu poder servís per a matar els que donen mort, sucumbiria, qui sap, al teu desig de morir. Però els precs de la xica es convertiren en crits que acoronaven amb tanta insistència i desesperació que li esgarraren el cor i acceptà de mala gana la petició. Estàs preparada? Dóna'm la mà. No vull veure't caure sense vida i que no notes el calor humà del que t'acomiades encara que siga per mitjà d'un estrany. Gràcies, va dir ella, i es fregà els ulls enrotxits. Va fer com si estigués preparada i li tancà un ull en senyal de complicitat. Era el moment. El xic es tragué les ulleres, somrigué dolçament a la xica i experimentà una sensació nova, per primera volta de la seva vida. Un tremolor li recorré el cos i els dos xics, agafats de la mà, es miraven un a l'altre. El món al seu voltant es movia ràpidament, però ells restaven quiets. Cel i ocells dansaven un ball estrany on els núvols es precipitaven per desfer-se com si mai hagueren estat. Una calor agradable que es feia sentir semblava que volgueren levitar per poder alçar el vol. Unes papallones els feien cosconelles a l'estómac, unes cosconelles que els feien créixer les ales. El vent portava la llavor de totes les estacions, començant amb hivern per acabar amb una primavera de colors florits que ens instal·lava als seus cors. El foc els cremava, naixia del seu interior inundant-ho tot de somnis, ofegant els malsons dels dos desconeguts. Es miraven cada cop amb més passió i fluïa amb més força un contacte que els unia. Ell es buidava mentre ella s'omplia. El temps no tenia raó de ser temps i el moment que fou un instant es convertia en etern. El dolor i l'alegria, l'estima i el sofriment, tots els sentiments, totes les emocions es barrejaven contents i contentes, jugant al xoc de les cadires per trobar aquella corresponent, deixant sense seient a la desídia i la resignació. Lentament s'acostaven un i l'altre, lentament s'abraçaven formant un sol cos, lentament comprengueren que no hi ha raons per a l'amor, que és capritxós i quan menys t'ho esperes és vist de gala amb els millors perfums que atrauen les mirades solitàries, que acaronen les penes i minen els pessimismes. Comprengueren que s'havien enamorat. El xic podia compartir el seu amor que ja no pesava tant i la maledicció havia desaparegut. La xica deixà de plorar perquè l'estimar és molt gran per perdre'l amb una persona que no et correspon. Els llavis dels dos es cridaven amb velles cançons amb un llenguatge que només es coneixien i parlaven. El fluir es diluí fonent-se amb un bes. El silenci calmà l'escena que encara desprenia pulsacions excitades, desordenades i convulses per l'impacte de l'encontre entre dos mons diferents i dels quals naixia i es formava un sol univers. Tot estava igual, res havia canviat, res menys en l'interior d'estos dos amants enamorats. La nit arribà i una nova estrela aguaitava per l'horitzó.